Em dic Pilar Grimalt i sóc actriu. He triat aquesta disciplina perquè per mi és la millor manera d'expressar el que sento i per expressar totes les meves emocions i la meva manera de ser i de veure aquest món, sobretot. Hola, què tal? Som Antoni Gelabert i som actor. Des de ben petit vaig començar la meva formació a Manacor, en el meu poble de Natal, i d'ençà vaig tenir clar que era una cosa que me feia molt feliç i que m'agradaria dedicar-m'hi. Nosaltres som la companyia Bessons, formada pel Toni Gelabert i jo mateixa, Pilar Grimalt, i venim a presentar-vos un microteatre que parla sobre les relacions i el que significa trencar en una relació, com és suportar tot això en el dia a dia i sobretot quina és la millor manera de quedar bé amb l'altra persona. Què és el que més m'agrada de la professió? Mira, una de les coses que més m'agrada és que jo som una persona molt curiosa i m'agradaria saber què se sent fent moltíssimes coses o moltíssimes professions, però tenim una vida i no hi ha temps de fer-ho tot. I al final interpretació te dona com a la possibilitat de poder viure aquestes coses. És a dir, jo en aquesta vida, no sé si després una altra vida meva seré astronauta o no, però sé que en aquesta vida no ho seré, i el manco interpretant te dona l'oportunitat de viure segons quines sensacions que podries viure si fossis astronauta, o jo què sé, si has de fer alguna policial, pues de posar-te a la pell d'un policia i res, és a dir, poder contar aquestes històries i ficar-te en aquests personatges me dona molta felicitat. El que més m'agrada de la meva professió és, sobretot, el moment d'actuar sobre i jugar amb el company, saber que estem aquí nosaltres i que no hi ha res més important que ens ocupi en aquell moment que està ell i jo present i gaudint de la funció. Així mateix podem connectar amb el públic, crec que és essencial a l'hora d'interpretar i sobretot a l'hora de tenir esma per invertir aquest temps i aquest joc en l'espai que estem realitzant. Som Antoni Gelabert i dia 7 de juny me podreu trobar en el Festival Neu. Soc una Pilar Grimalt de la companyia Bessons i el 7 de juny em podeu trobar al Festival Neu.